El color intens de les gorgònies, un nidari colonial, un parent dels coralls, que creix fixat al fons marí, ha estat de sempre un dels espectacles subaquàtics de casa nostra. Aquí, a les Illes Medes, cada cop se'n veuen més de mortes. I aquest peix d'aspecte tropical és un fadrí. Fa unes dècades era molt rar veure'l aquí, al Cap de Creus, on les aigües són més fredes que al sud del litoral català, però d'uns anys ençà s'ha fet més i més comú. Més enllà de l'anècdota colorista i innocent del fadrí o de la imatge descolorida i angoixant de les gorgònies, un i altre són dues cares d'un fenomen indiscutible, l'escalfament de les aigües del mar com a conseqüència del canvi climàtic, amb múltiples impactes sobre la biodiversitat marina. A mesura que el mar català, situat en un dels racons més freds de la Mediterrània, es va escalfant, també empitjoren les condicions per a espècies que necessiten aigües més fredes pel seu desenvolupament. Algunes d'interès pesquer, com l'anxoa, la sardina o com el musclo, cultivat en badies tancades que sobreescalfen fàcilment. A la Mediterrània oriental, on les temperatures de 29 i 30 graus ja són freqüents, la garota Paracentotus rividus, tan popular i apreciada aquí, ja ha desaparegut. Altres espècies mediterrànies, en canvi, com el fadrí, l'espet o la babosa banyuda, afavorides per les aigües més càlides, amplien la seva distribució cap al nord i cap a l'oest. A tot això s'hi afegeix l'arribada d'espècies tropicals, sobretot les que han entrat a la Mediterrània des del Mar Roig a través del Canal de Suez. Aquest escalfament gradual de l'aigua, però, no té una progressió lineal, constant. Es manifesta amb episodis, cada cop més freqüents, de temperatures extremes, que persisteixen 5 dies o més, onades de calor marines que s'associen a mortalitats massives d'algunes espècies de tota mena, des de posidònia fins a peixos i nacres. A més de l'estrès tèrmic sobre els organismes, altres factors associats a l'escalfament de l'aigua poden contribuir a les mortalitats. Per exemple, la manca d'oxigen a l'aigua, malalties associades a patògens termodependents o blooms d'algues filamentoses. En espècies bentòniques que viuen fixades al fons i són de creixement molt lent, com ara les gorgònies, aquestes afectacions severes poden afectar la supervivència de les seves poblacions, sobretot quan es fan més i més recurrents. Necessitem més informació per documentar els canvis a les nostres costes. A part dels projectes d'investigació, les dades aportades per observadors, de forma voluntària i en xarxa, són molt valuoses per contribuir al coneixement del medi marí. Amb totes les dades recollides, des d'institucions de recerca com l'Institut de Ciències del Mar, podem mirar d'interpretar i entendre'n la magnitud i la gravetat. I això ja és feina de tots, actuar en conseqüència.